Aquest cap de setmana, la ratafia prendrà el protagonisme un any més en la fira dedicada a aquest producte de Besalú. El dia central de la fira serà diumenge, quan es farà el tradicional concurs de ratafies casolanes de Besalú, on només hi poden participar veïns del municipi. Al migdia, com és habitual, es donarà a conèixer el guanyador i s'obrirà la ratafia de l'any anterior. A banda d'aquest esdeveniment central, durant tot el dia hi haurà diverses activitats i un mercat centrat especialment en ratafies i productes elaborats amb aquest licor. És molt important la col·laboració de tots els licoristes d'arreu de Catalunya que cada any ens acompanyen. A la plaça de la Llibertat hi ha entre 15 i 16 elaboradors de ratafia i experts que també deixen degustar i que la gent pugui comprar la ratafia de diferents punts de Catalunya. Enguany es celebra la 26a edició de la fira i s'obrirà la 25a ratafia casolana embotellada. Coincidint amb el tancament del cicle de celebració del 25è aniversari de la fira, dissabte es presentarà un llibret on es parla de totes les ratafies guanyadores. És una mica un recull de les 25 ratafies que han estat envasades després de guanyar el concurs de cada any de la ratafia i després explica una mica, cada elaborador explica una mica la seva manera de fer la ratafia. En total, al llarg de tot el cap de setmana s'han programat una desena d'activitats. La Fira de la Ratafia de Besalú es podrà seguir en directe per Olot Televisió en el seu moment central, el diumenge al migdia, a partir de la 1:05.